Ai. Espera un momento. Hem de contar tots fins a 3. Dona, eh? Venga. No, espera. Falta la pastanaga. Vale, venga. Un moment. Què passa ara? Que vols fer-ho? Sí! Ho has fet abans? No! Però no passa res. Venga, una, dos... Espera. Sí. Espera. Pensa tu bé, abans de fer. Espera't, On has estat? Escolta, passa algo si li tallo la mà? Ha dit que no! Com se l'estima, eh? Que ha dit que no! Vinga, ara sí, va! Una, dos... Espera, no, això no funciona. I ara què? Aquesta és la mà que més utilitzes? Ui, que marranot. O ho fas o no ho fas? Mare, espavila. Sí? Ja? O ho deixes o ho agafes? Vale, vinga, va. Ara sí, ben fort! Està morta? A veure, treu-la. A veure... Un fort aplaudiment! Molt bé. Sí, mira, té de regal.